Tens ara pel futbol el Real Mallorca jugarà d'aquí dos dies a Mestalla davant un rival, el València, que ja fa un període d'estius que és un dels habituals en els serials estiuencs del Mallorca. El nom de Gregorio Manzano ha estat damunt la taula un parell de vegades per aterrar el Túria. De moment no ha estat així, però al tècnic li cau la bava en parlar del València. Bien sea Silva, Mata, Pablo, Villa, situaciones de juego hacen que cualquier sistema defensivo, si no está coordinado perfectamente y no está bien sincronizado en todos los movimientos, puedan asociarse y puedan marcarte un gol en cualquier momento. Més noms propis. Miquel Àngel Mollà va fer les maletes l'estiu passat cap a València, però és suplent. Dará la talla que todo el mundo sabe que tiene Miguel como profesional y como persona. Yo creo que el fichaje de Miguel por el Valencia fue un acierto y dará el rendimiento oportuno. Qui sí és titular és David Navarro. Dos anys amb Manzano el varen fer tornar a València per la porta gran. Ha tenido un alcance ya de alumbrar un profesional a la altura de ser seleccionable en cualquier momento. Creo que el Valencia ha recogido un futbolista mucho más centrado, mucho más formado. Manzano espera amb ganes el duel de dissabte, un maig pel qual estan gairebé descartats Corrales, Varela i Keita.